De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Jo estic molt exaltada, t'haig de dir. Entre el tema dels castellers, que ens ha fet a tots molta il·lusió, i el descobrir que resistència analògica existeix per una altra banda, tinc una exaltament analògica que us vaig a fer un manifest. Molt bé. Puc fer un manifest? Sí. Vaig a fer un manifest analògic. Resistència analògica per un món mixt on internet existeixi, però no sigui imprescindible per sobreviure. Resistència analògica per un món en què els escriptoris siguin horitzontals com les taules i no verticals, com la pantalla d'un ordinador. Resistència analògica per un món en el què la Caro Ferrer canti en directe a la xica d'Ipanema. Resistència analògica perquè els analògics no són més nostàlgics, sinó més sensorials. Ui, que cosquilla! Doncs això, ja m'he manifestat. M'he emocionat, també, entre Miquel Botella i tu, ara, mira, no calla. Però és bilingüe, aquest nino. A mi abans mai que tenia pessigolles en català. Sí, ara ho he dit en castellà perquè li haurà fet més gràcia. Doncs ja, a partir d'aquí jo crec que ja podem fer la secció. Presentem a la tecnofílica Esther Sancho. Bona tarda. Bona tarda, imprescindible per resistir-se analògicament. Sí, clar, t'has de resistir alguna cosa, si no és tonteria. És correcte. I la factista Caro Ferrer, que ja s'ha autopresentat. Bona tarda, bona tarda. Nosaltres, sense internet, el que hem fet és més aviat això. Resistència analògica! Ui, quines pessigolles! Ara sí, en català teniu 6 minuts. Ara en català, doncs 6 minuts és perfecte, perquè aquesta és una secció amb un gran pes específic, que són uns 4 quilograms, per dir així, i en la que en comptes de consultar internet he necessitat la trucada d'un matemàtic, una trucada d'un músic, una trucada d'un lingüista, una consulta a la premsa del dia i una consulta a la premsa d'ahir. I, a més, haig de dir que he utilitzat avui, i només avui, un procés digital. Aquest procés digital, l'Olga em mira, consisteix en comptar amb els dits, és a dir, digitalment. He comptat amb els dits el número de lletres que tenien diverses paraules per veure si eren 6 lletres. Que misteri, Bé, per què he fet això de comptar el número de lletres que tenen paraules? Per fer la banda sonora de la secció que us presento ara mateix. Aquesta banda sonora d'aquesta secció està protagonitzada per, i només per, instruments que tenen 6 lletres. No són els millors instruments del món, però fan honor al nom de la secció, i són una flauta, un peluix que parla, un llibre, que és un diccionari eventualment, calla ja, home, una safata, un llapis per pagar cops a la safata i una maraca de fabricació casolana. Presentada la secció musical, anem a la pregunta del milió. Tenim separador de pregunta del milió? Sí, la pregunta del milió. Molt bé. La pregunta del milió és: per què el 6 està associat al dimoni?